a veure si l'agència tributària, que m'ha enviat aquí un escrit el dia de Sant Esteban, què em diu? Notificación de diligencia de embargo de cuentas bancàries. Primera, per què no m'ho envia en català? Primera. Segona, si he reclamat que m'havien fet un embargament il·legal, onda la hòstia, sancions tributàries, 30 euros, sancions tributàries, importe pendiente, madre mía, importe embargat, 172 amb 34. Madre de l'amor hermoso. Bueno, doncs haurem de fer una altra reclamació, perquè això està embargat il·legalment al ser un pensionista que cobra menys del salari mínim de pensió. Què passa? Que aprofiten les pagues extres de Nadal i juliol per fotre d'aquí un embargament de sancions tributàries que són del quart trimestre del 2012, 2014, 2010, 2017, 2013, 2012, i per altra banda m'estaven dient el Consell Comarcal del Baix Empordà que no admetre a tràmit les al·legacions al ser extemporànies i en qualsevol cas al tractar-se de procediments de l'exercici 2017 el dret a sol·licitar devolucions resta prescrit, tal com ho determina l'article 66 de la llei 58/2003 de 17 de desembre general tributària. Bueno, doncs aquí l'agència tributària, la espanyola, de nou m'ha fotut un embargament. I això que tinc una reclamació pendent de que em contestin.